L'Espai d'Arts Escèniques Casal d'Alella s'ha estrenat a finals d'abril amb la representació de l'espectacle Llibertí, de l'artista alellenc Abel Folch. El nou equipament, que ha d'esdevenir un referent cultural al municipi, s'ha presentat en públic amb un tast del que serà la programació estable a partir del proper octubre. S'han programat espectacles i propostes diverses que interessin a diferents públics. A més del Teatre del Llibertí, també hi haurà dansa i música. Setembre-octubre. A part de que setembre-octubre també començarà l'activitat de totes les aules i tota la sessió d'espais pels bucs i tindrà també programació de formació escènica. A partir d'aquest moment serà quan realment es posi en marxa, si no el 100%, perquè comencem a funcionar i tot té el seu procés, però en totes les condicions. El nou espai cultural donarà cabuda a moltes propostes escèniques que fins ara no s'havien pogut oferir. Situat entre els carrers de Santa Madrona, Santa Teresa i la plaça de Can Patatina, disposa d'una superfície de més de 2.000 metres quadrats repartits en tres plantes. L'edifici compta a la planta baixa amb una gran sala polivalent, magatzems, camerinos i té capacitat per 255 espectadors i un aforament previst a peu dret de 400 persones. A la planta superior hi ha un ampli espai per a l'escola de dansa amb vestidors, un espai destinat a l'activitat musical i tres bucs d'assaig. Potser jo que he viscut al casal, perquè he sigut soci, veig que ha quedat molt reduït, però bueno, ja és lògic perquè aquí s'ha intentat aconseguir tindre espais per diverses coses i llavors que encabir-ho tot no era fàcil, no? Però penso que està força bé. M'ha sorprès perquè he trobat enorme, molt lluminós i molt ben aconseguit. Ara esperem treure'n molt profit. Nosaltres som de la coral i vindrem aquí a cantar i vindrem aquí a assajar. Ara m'ha sorprès perquè és fabulós. És veritat, perquè tot funcionés i ha de veure que realment ha sortit i que podem disfrutar d'això tan maco, ja penso que és un orgull. El nou equipament és fruit d'un acord signat entre l'Ajuntament i l'Associació Casal d'Alella l'any 2014, pel qual l'entitat va cedir la propietat d'una finca i el consistori, després de fer la remodelació, li cedeix l'ús d'una part de les noves instal·lacions.